Escolti'm, perdoni, vostè és un àngel? Hola, no. No? No, sóc més aviat un dimoni. Ostres, Ah, no comencem bé, eh? No. Van dir que trobaria àngels aquí. és que hem agafat el nom dels històrics resistents a la Catalunya Nord després del Tractat dels Pirineus, que es deien, s'havien autoanomenat Angelers de la Terra. Angelers de la Terra. Angelers de la Terra, que són pagesos del Vallespí i després del Conflent, que es van arreplegar per lluitar en contra de l'annexió de la Catalunya Nord per França després del Tractat dels Pirineus en 1659, i això va començar en 1660 i fins al 1670 van controlar tot el Vallespí, perquè nosaltres no som trabucs que fem més aviat servir guitarres i micros, perquè el cor de la nostra entitat és un col·lectiu de músics per fer el centre cultural català dels Angelers de la Terra en aquest mas que tens aquí, que És grandiós, eh? és un mas enorme, és un projecte enorme que volem compartir també amb altres entitats que també tenen, com nosaltres, l'objectiu de defensar la llengua i la cultura catalana. Som una seixantena de membres, però un centenar de músics també, que són angelets, que ells canten en català. T'ensenyaré la sala on farem l'exposició permanent. Aviam. Doncs en Ramon Saura Parra. Oh, quin sostre. Sí. Necessita molta rehabilitació, molt treball? Molta feina, sí. Molta feina. Ja tenim uns arquitectes i diversos paletes que estan proposant un projecte per rehabilitar, adaptar, perquè serà un espai obert al públic. Perquè sóc catalana i que jo vaig recuperar el meu idioma massa tard. A quina edat? Adult, Perdoni, que em puc asseure? Sí, podeu. Què és això del llibre blanc de la Catalunya Nord que veig aquí? Doncs això, aquest llibre ha sigut fet per als Angelets de la Terra. Havien fet el torn de tots els municipis de Catalunya Nord per veure si teníem algunes idees per fer trobades amb el sud. Sí, és la vila de Tuï. Som a Tuï. Aquí seu a Tuï, el lloc se diu, la regió se diu Els Aspres. Els Aspres. Sí, perquè és tot sec, com és molt sec. el nom ho diu. És el centre. D'aquest costat teniu la cava del Bir, és el celler el més gran del món. Perdoni? És el celler el més gran del món. Del món, eh? Del món, sí. I a dintre tenim la tina, la més gran del món. També. En Roure, també. El nord i el sud estem units per una cosa que és la llengua. La llengua i la història. La llengua i la història, certament. Sí. Som germans. Exactament. I aleshores, d'uns germans li pregunten als altres germans com estan de salut, com està la salut del català aquí? Més o menys bé. Jo em dic Thierry Tarius. Soc restaurador a Taltabull, tot a veure en francès. És que jo soc de la xarxa Slow Food Catalunya i soc el sol aquí a Catalunya Nord. No n'hi ha cap més? No, cap més, tot solet. I què vol dir que fas, aleshores? La cosa és de treballar amb productes locals, de quilòmetre zero. Productes de qualitat, orgànic i local. Que sigui la carn, els peixos, que sigui la verdura, tot ha de ser aquí, local. El plat nacional aquí de Catalunya Nord són les boles de picolat. Boles de picolat, plat nacional de Catalunya Nord, això per segur. Aquí, escolta, a poc hi ha escoles, a poc hi ha cursos, a poc hi ha un interès per aquesta cultura, per aquesta llengua, perquè hi ha una cultura, hi ha una llengua, hi ha una cuina, hi ha tot que necessita un país, sí, a poc hi arribarem. Sense fronteres i sense saber on som, però aquí veig una porta, me'n vaig cap allà, sí? Doncs em sembla que està molt tancada, eh? Em sembla que no farem res avui, eh? Molt bé, han tancat ja. Està tancat ja? Sí, tanca Andorra. Permeti'm, i què és això? Aquesta és l'entrada del Palau Reial, del Palau dels Reis de Mallorca. És l'entrada turística que s'ha construït fa 60 anys. L'entrada històrica és de l'altre costat, és l'entrada militar que ara està prohibida d'accés. Està prohibida perquè és entrada militar? És l'entrada militar sobretot dels serveis secrets del Ministeri. Doncs si aquesta està tancada, aquella deu estar més tancada. I guardada més. Palau dels Reis de Mallorca De Perpinyà. De Perpinyà, som a Perpinyà. Som a Perpinyà i tenim Reis de Mallorca. Res és impossible.
o tot ho és i ho sabem pas i és per això que ho fem. I doncs, clar, no, jo tinc bona esperança. Després, crec que la llengua aquí serà vinculada sobretot a la situació social i econòmica, i aquest és un gran repte també. Actualment ens trobem a Sant Mateu. Això és Sant Mateu? Això és Sant Mateu, és el barri que va ser construït pels templers al segle XIV. Ostres. O XIII fins i tot, finals de XIII, principi de XIV. I ara com està aquest barri? I és el barri més pobre de França. Perdó, de França? De França, de tot l'estat francès, juntament amb el barri Sant Jaume, que és el barri que hi ha a prop, i el barri del Bernet, d'on jo soc, que és el barri que hi ha darrere la... Perdona, m'has dit 3 barris de Perpinyà. Exacte. Tots 3 de Perpinyà són els més pobres de tot França. Exacte, exacte. Tenim un repte socioeconòmic molt important i molt gran. Crec que la llengua catalana no ens ajudarà, és que és un pilar d'aquesta necessitat i que la llengua catalana podria ajudar també a superar aquesta debilitat econòmica. I... Això és teu, home. Esclar! És el teu amo. Això és 3CAT. I tant, és Catalunya Ràdio, Televisió de Catalunya. Aquí. Tot això. Mira, he arribat a casa. De fet, ja hi era a casa, perquè Perpinyà me la sento com a casa. Exacte. És casa de tots els catalans, no? Exactament. No pas el bressol, però és Catalunya, la Catalunya vella i... La Catalunya de sempre. Exacte. Home, si no m'hi crec, no ho faig, no? Si no pensava que hi havia un futur pel català aquí, em deixaria la llengua, no? És que ho deixem i au. No, hi ha esperança, hi ha un relleu, hi ha una presa de consciència, no tot és rosa, no tot és flors i petons, però hi ha marge de progressió, no? És a dir, al nivell en el qual som, només podem anar cap a millor. També, com deia sempre un professor meu, mai hi va haver tanta gent a la Catalunya del Nord que sap llegir i escriure en català. Parlar potser que no, però la resta sí, amb l'escolarització, amb moltes coses, avancem, hi ha coses positives i hi ha futur. Aquí hi ha un bar que té l'USAP, i per tant potser és un bon lloc per entrar. I mireu, no hi ha massa gent, però ens anirem a la barra. A vostè el conec? Bon dia, Kilian. Me l'han pas transmesa, la llengua, la son robada. Els adults del Rosselló, quan jo era petit, parli dels anys 50 i 60, parlaven francès a la mainada. Per això tota la meva família me parlava francès, però entre ells, els adults, s'enraonaven tot el sant dia en català. I jo aquesta llengua la son gravada al meu cervell i m'he posat, a un moment hi ha hagut una bascula, cap als 16 anys m'ha son dit, parli català. Vaig fer una cançó primer de català, però després, pujant a l'escenari, me l'ha calgut de presentar en català. I aquí m'hi vaig posar en la vida de cada dia. Les velles de la meva família se'n reien, es burlaven de jo. Ai, espia, el nin se posa a parlar català, bé que li arriba, bé que li arriba. El Gerard Jaquet. Sí, senyor. Ui, sí. Molt important a la meva vida, el Gerard Jaquet. Ah, sí? Sí, faig música i ràdio, música en català i ràdio. Per culpa d'ell? Per culpa d'ell. Ah, sí? Sí, perquè venia, quan jo estava a l'institut, venia a fer com classes, intervencions. I jo doncs començava a fer musiquetes i em va animar molt a fer música. Tant com quedarà una alè de vida, tant com quedarà una gota de sang. C'est du català! Jo te cantaré dolça terra ferida. Jo te cantaré amb els sanglots d'una mà. I és ell que em va fer descobrir el seu univers, el Jordi Vera. I de fet, el tant com quedarà, aquesta cançó que vaig cantar el dia de l'emissió, em va tan agradar i em soc dit que a fer això vull representar la Catalunya, que per jo és molt important. Doncs ho vaig fer en català. Aquesta nit és una nit fantàstica i especial, perquè estic veient aquí un edifici meravellós. Bé sí, perquè és el símbol, el castellet és el símbol de la fidelíssima vila de Perpinyà. Joan Blanca era consol en cap, era el batlle
de Perpinyà de l'època, i va refusar d'entregar les claus a les tropes franceses. Va dir, jo no entrego les claus. No, aquí és part del realme de Catalunya-Aragó i aquí les claus queden aquí. A fi d'atirar l'atenció sobre la realitat de la llengua catalana, vaig parlar 124 hores, sense parar, sobre els catalans en discursos i poesia a l'estació de Perpinyà. Em sembla que ja ho tenim. Em sembla que ja ho tenim? M'han tocat aquell matí des de l'Ajuntament de Ribes Altes i amb l'arquitecte que ens segueix en el projecte aquest i ens diu que ja ens han donat totes les autoritzacions que ens faltaven per poder començar les obres. I tindrem tot a punt d'aquí un any i mig, més o menys, per això no ens prohibeix de començar a fer coses, perquè hi ha un espai com aquí, amb arbres i un pati enorme. Per tant, vol dir que començareu abans que no es té pas... Sí, quan tindrem les claus començarem a fer coses. Aviam, aquí girant l'arbre, aviam. Bon dia. Hola! Què veu aquí? I vos, què feu? Jo toco un pot de guitarra. Ja ho veig, però que està aquí... M'agrada molt tocar fora així. Qui sou? Jo soc en Rumba Cumo. Rumba Cumo? Un grup de rumba catalana. D'aquí de Mias. De Mias? Som de Mias, sempre en català, sí. Sí, fem que català. Nos agrada també egipci, nos agrada coses, fem més aviat català per nosaltres, perquè a casa parlem català. Tenim un barri gitano aquí, com Sant Jaume. Com Sant Jaume? Aquí tenim igual, a Mias. I aquí sempre han parlat català, sempre l'han mantingut, l'han passat de pares a fills? Sí, sempre. Els meus avis eren de Lleida. I vam passar aquí, ja anys, havia 100 anys. Més de 100 anys? Més de 100 anys, i sempre s'han parlat català. Tothom ens diu que som molt sols, que parlem força català. Amb naturalitat, cada dia, a casa, sempre? A casa, sempre parlem. Jo tinc una cosa a dir, la roba que jo te porti, a la cantina de bo, de la cantina que tu vagis. Jo tinc una cosa a dir, la roba que jo te porti, a la cantina de bo, de la cantina que tu vagis. No sé si recorden això que estem sentint. Que anava a la posseta, que deia i els sols i fil, que donava menjar als seus fills. Si veieu el camí que feia aquesta pobra dona, ai, si veieu el camí que feia, moltes vegades s'espantaria. L'any passat vam acabar pràcticament la temporada aquí a Millars, amb aquesta gitaneta de Tuí, i amb ell, que ens el vam trobant aquí, tocant a la Benvinguts a Sense Frontera! I ara acaba d'inaugurar, en efecte, la temporada... Perdoni, és del país vostè? Sí, sóc d'aquí, sóc de Catalunya Nord. Aquí anem. Jo volia preguntar-li si és Catalunya Nord, Catalunya del Nord, com s'ha de dir, com ho dieu, com s'ha de dir això? Jo penso que aquí s'ha de dir Catalunya Nord. I a més, mira, quina casualitat, perquè jo, el meu pare, va escriure un llibre sobre Catalunya, que es diu El petit llibre de Catalunya Nord. I en aquest llibre explica per què aquí s'ha de dir que és Catalunya Nord. La mainada avui dia, els infants de Catalunya Nord, tenen 20% en català i és molt. I penso que l'ensenyament del català a les escoles va més creixent aquí al nord que al sud. Això deu ser... Això és un lloc oficial, perdoni? Home, i tant que això és un lloc oficial, això és l'Ajuntament de Perpinyà. Això és l'Ajuntament? Això és l'Ajuntament de Perpinyà, i tens raó de subratllar això, és que mai havíem tingut tants banderes franceses. No és normal això, No, jo crec que no ho és, en tot cas no es feia abans que tinguem aquest alcalde que tenim avui. Doncs sí, vaig ser regidora i esperem tornar en aquest Ajuntament a les properes eleccions. Que es presenta? És que ets superfort, t'has trobat al carrer la futura candidata a l'Ajuntament de Perpinyà. Que es presenta de candidat a l'Ajuntament? I tant. Per quina formació, permeti'm? Bueno, per les formacions catalanistes, ben segur, d'unitat catalana, i també per les formacions centristes, perquè jo formo part d'un partit francès, entre cometes, centrista, que es diu Les Centristes, i que m'han donat ja el seu suport per ser candidat a l'Ajuntament el 2025. Hem d'enfortir les escoles on s'aprèn la llengua, és a dir, la Bressola, per exemple, que està abandonada ben segur per l'Ajuntament, però també l'escola Arels, que és una escola pública on s'ensenya el català, i també
tot el que és ensenyament del català bilingüe, és a dir, a les escoles públiques, i això és una cosa molt important que es deixa de banda perquè ben segur, com volen posar bandera francesa, també volen posar bandera francesa a la boca dels nens. I ara, si m'ho permet, entre vostè i jo, alcaldessa, gràcies. Moltes gràcies. Que vagi bé. D'on sou vosaltres? De Perpinyà. Sou de Perpinyà, totes? Sí. Sí. Acostumats. Tota la vida heu parlat en català? Sí. Estem acostumats Sempre hi ha sol aquí? Sempre hi ha sol, sempre. L'hivern i l'estiu hi ha sol. Doncs porta bon dia, això. Gràcies per seguir parlant el català. Bona nit! I que vagi bé. Adéu. Bona nit! Aigua boníssima i fresquíssima. El programa va d'aigua avui? Veu? Mar i muntanya, no està malament. És una bona proposta. Molt bé. Hasta de Catalunya a Barcelona, tothom vol pujar al cim de la pica del Canigó. Escolti'm, perdoni. Sí, home. Què està fent? Una petita història sobre la Catalunya, per això, del Canigó, el nostre emblema català, que tenim aquí, a la plana. Escolta, jo parlo el català que mon pare i ma mare m'han ensenyat. Doncs un pas mai anat a escola, que a escola parlava el català, la mestressa me deia cal parlar francès, que en comptava o que escrivia en català, vaig tenir d'abandonar el català per aprendre a parlar francès, jo he parlat sempre català. Bé, hem de fer mar i muntanya, o al revés, muntanya i mar, i encara som a la muntanya, ens queda un trosset, i potser haurem de fer una cosa, que és córrer. I mentre correm, que tampoc no sé si ens en sortirem d'arribar, per tant, toca córrer una mica, aviam si arribem. Doncs aquesta cursa potser val la pena, perquè allà s'endevina ja el mar. És fantàstic notar aquí el mar, el vent del mar, i unes barques aquí magnífiques. Hola! Hola. Que ets d'aquí? Sí. I aquestes barques que són? Són les barques catalanes. Barques catalanes? Nosaltres les hem renovat tots junts amb la meva família. Perdoni, sí, hola, què tal? Com està? Bé. Sí? Vostè? Jo bé, he descobert això i estava aquí preguntant-me com és que hi ha aquest... Miri, hi ha hagut un cop allà. Sí. Bé, aquestes coses també passen. I això m'ha estat un cop emocionant per mi, diguem-ho així, Sí, perquè veig aquí un monument a un president de la Generalitat. Com és que hi ha aquest monument aquí? T'explico. A Catalunya Nord hi ha dos monuments a la memòria del president. N'hi ha dos? Dos. Un que és al cementeri de l'Oest a Perpinyà, que és el primer que es va fer el 1944, i aquest va ser erigit aquí l'any 1974 per un home que es deia Joan Olivó, batlle de Sant Cebrià, en 1974. Aquell home va servir molt Catalunya. Per exemple, d'on venia el meu avi, no sabia. Què havia fet a la seva vida, no sabia. Doncs venia de l'Empordà, va ser voluntària a la Guerra de 14, t'imagines? I jo sabia pas. I quan vaig descobrir la llibreta, mais quina emoció! Va ser molt emocionant, Vaig dir, mira, Mité, la teva vida és normal que siguis així. Tens el cor aquí, el teu avi. I doncs jo sabia pas parlar català, però tenia el desig, me sentia catalana, més que francesa. I sabia pas per què. I diu, collons, me'n foti, soc catalana. Vaig dir, m'agrada aquesta. Veus? Molt bé, aquí veig el despatx de l'alcalde. Sí, és aquí, podem entrar. Podem entrar així? Sí, cap problema. Aviam. Es fa una mica d'impressió, obrir la porta. Primer truquem, sí, perfecte, aviam si hi ha l'alcalde. Senyor alcalde! Sí, teniu el meu, de suport, això és segur. Aquest ja me l'apunto. Això és segur, i hi ha una majoria, penso, d'alcaldes d'aquí de Catalunya Nord que voldrien ajudar això a fer possible. El 2017 vam seguir el que va passar a Catalunya Sud amb una gran atenció, sobre els principis de l'autodeterminació, el dret a l'autodeterminació, els drets fonamentals d'humans, de posar polítics en presó i tot això no se podia entenir en un espai democràtic com l'Unió Europea. No volien interferir amb la política, que és la cosa de la gent d'allà,
però els principis són els mateixos a tot arreu de l'espai europeu, a tot arreu del món. El principi de drets fonamentals, drets d'expressió, drets de reunió, dret d'autodeterminació, això són coses importants i que s'han de defensar a tot arreu del món. Aquí veiem una gran portalada, que és el lloc idoni, em sembla, per entrar. Entrem a on? A la part antiga del poble? Exactament, és la part medieval del poble. És una muralla que se va construir al principi del segle XIII, al temps dels reis de Mallorca. A poc la gent entenen que nosaltres, el nostre espai, és un espai cap al nord, això tothom ho sap, però també cap al sud. I nosaltres aquí, al final de França, som molt petit d'això, molt petit, del fet que la frontera sigui veritablement, durant tot el franquisme, veritablement una frontera. I nosaltres ens hem patit molt, molt petit, perquè els meus avis, per exemple, que havien conegut això abans, deien que venien gent de Figueres vendre aquí, vendre coses, compraven coses a la Junquera. La normalitat, eh? La normalitat. I nosaltres és com si ens faltava un braç. Tenim un braç que va cap allà i l'altre no l'han trencat. Això fa que el tenim de fer néixer, tornar aquest braç. Ara al poble hi ha 12 nois que fan estudis superiors dins universitats de Catalunya. Això és una oportunitat. I això cada vegada hi haurà més. Perquè aquí, si vols fer algunes oportunitats, si cal anar a Lila o a París, a Barcelona o a Girona, més fàcil, a Vic, tot això, i cada vegada n'hi ha més. I això fa que al moment donat aprenen el català, canviar la mirada de la gent. Som germans, podem fer coses juntes, podem tenir projectes junts, podem estudiar junts.